Transitar és una experiència sensorial a través d'un recorregut dins d'una instal·lació efímera, situada en un parc públic, on els participants, mitjançant la seva percepció subjectiva, podran experimentar sensacions diferents a les quotidianes, tant pel que fa a la relació del seu cos amb l'espai arquitectònic, com la interacció amb la resta de desconeguts que s'hi van trobant. Un espai construït amb taulers de CLT amb un acabat cremat i moldejat a través de la figura de l'escletxa, jugant amb el buit i el ple, la llum i l'ombra a l'interior i l'exterior. Aquest conjunt s'ubica sobre una plataforma amb voladiu, permetent situar i limitar l'espai útil de la instal·lació.